El passat mes de setembre, el cineasta tarragoní David Aymerich presentava la seva òpera prima, El dulce sabor del limón, un film que comptava amb una banda sonora realitzada per la formació de l'Hospitalet de l'Infant, The Wonder Clive. Ara, els camins del cineasta i músic es tornen a trobar. Coincidint amb l'estrena del segon àlbum del duet Tecno, Enigma, aquests han confiat en Aymerich per posar la imatge a la seva música. Ell és l'encarregat de dirigir el videoclip de llançament d'Enigma, el segon disc de la banda, un videoclip amb un idioma gràfic instal·lat a la dècada dels 80. Trobo que és un videoclip molt visual, molt dinàmic, molt atractiu per als espectadors o la gent i el públic que el vulgui veure, ja que agafa moltes referències i fa molts homenatges a pel·lícules com, per exemple, El resplendor dels anys 80, la pel·lícula El laberinto del fauno, que té molts elements així imaginaris o estrambòtics, i sobretot la sèrie tan de moda avui en dia com és Stranger Things, ja que fem algun guinyo també als guinyos que fa la mateixa sèrie dins del món de la ficció cinematogràfica. The Wonder Clive és un conjunt d'arrel tecno format per Ivan Oesle i Valen Aralambidis, que va néixer ara fa 5 anys. Després d'un primer treball amb 12 temes, 4 anys després n'arriba el segon, ara amb un estil ben definit. Ara, després ja de 4 anys, estan treballant en el grup. Hem agafat una manera de funcionar, un estil una mica més tancat, i l'estem demostrant, ensenyant en aquest segon disc. És una música directa, amb bases rítmiques contundents, però amb sintetitzadors molt enfocats als New Retrowave, que es diu, i són sintetitzadors amb sons molt basats als anys 80 i aquest estil musical. El nou disc de The Wonder Clive sortirà a la llum el proper 18 de gener. La formació, a més, preveu estrenar-lo en directe, videoclip inclòs a la Sala Traix de Tarragona l'1 de febrer.